Les Falles de Gandia han donat aquest cap de setmana el tret d'eixida de cara a les festes josefines. El dissabte pel matí va haver xaranga musical, però fou la vesprada la que va acaparar els actes més importants. Primer amb la tradicional cercavila de les 23 comissions i des de 6 punts diferents de la ciutat que desfilaren per participar al pregó festiu, que un any més tindria lloc al Torreó del Pi, en l'antic recinte emmurallat de la ciutat. Va donar lectura al pregó confeccionat per Jesús Peris, el prestigiós fotògraf de moda internacional Víctor Cucart. Si el calendari no falla en un mes i un poquet més, o pel dret o pel revés, els gandians planteu falla. Substituirem per coets els trons i la pedregada. En lloc del so de tempesta hi haurà rialles de Marta i en lloc de llum de relamps tindrem els ulls de maragda. Perquè Sant Josep ja arriba i això ho saben hasta en Oliva. Que ja comença febrer i ja s'acosten les falles. Acabeu els monuments i aneu preparant les traques, els saragüells i les pintes, els tabals i les donsaines. Abastiu bé tots els casals, prepareu els millors gales, compreu cerveses i vi. Tingueu ben planxats els tratges i afilats els instruments. I ara tots amb alegria, i si no es calla l'emoció, acabem aquest pregó cridant fort. Visca Gandia! Moltíssimes gràcies a tots, és un honor grandíssim, us ho agraïm molt, gràcies. Bona nit, passeu de meravella. La veritat ha sigut una emoció molt gran. A mi, simplement per ser profeta de la meva terra ja és molt important perquè la gent quan ho va rebre en un carinyo, una il·lusió, i dono les gràcies a tot el món perquè ha sigut caminar pel carrer i tot el món donant-me les gràcies, l'enhorabona, i que ho havia disfrutat molt i és de veres, és que el pregó me l'ha disfrutat a tope. Ha sigut increïble, no tinc paraules. Una vegada conclosa la primera part, les Falles de Gandia, Cors d'Honor i Falleres Majors recorregueren el carrer Alzira, Sant Francesc de Borja, Puríssima, carrer Major, Juan Andrés, fins la plaça Major, on tindria lloc la tradicional crida des del balcó de l'Ajuntament. Maragda i Marta foren les encarregades de convidar a tothom a gaudir de la festa, que enguany ha estat reconeguda com Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Enguany ens hem vist sorpresos per la gran alegria que ha suposat que les Falles hagin estat declarades per la UNESCO com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Tot el que ens envolta, la música, les flors, l'indumentària, l'orfebreria, la pirotècnia, els artistes fallers, tots ells passen a formar part d'un selecte grup de festes arreu del món que han sigut considerades com a Patrimoni de la Humanitat. Però jo avui, des d'aquesta posició de privilegi, vull dir-vos que el que realment sou patrimoni del món sou la gent. Totes aquelles persones que feu que la nostra festa estiga sempre viva. Gandians i gandianes. Que aquesta plaça Major vibre com mai ho ha fet. Que les vostres veus s'ensordisquen fins a les estrelles del cel. Gent de Gandia, crideu amb mi. Visca Gandia i visquen les Falles! Avui, com va fer Cristina, ma mare, fa més de 30 anys, vull cridar ben fort una cosa que estic convençuda que ja sabeu. Que les Falles són la millor festa del món! Nosaltres som la pròxima generació. Nosaltres som el relleu. I els que hem d'estimar amb més força que mai les nostres benvolgudes Falles. I quan les flames anuncien l'immediat final de l'exercici, no patiu, no ploreu, perquè sols faltaran pocs minuts. I com en un sortilegi, les Falles renaixiran amb més força que mai. Xiquetes i xiquets, Gandia és vostra, que s'assabenten els majors i cridem amb una sola veu, visca Gandia i visquen les Falles! Tancaria l'acte l'alcaldessa i presidenta d'honor de les Falles de Gandia, Diana Morant. Les nostres festes josefines
ja no són sols nostres, ara són més universals que mai. Així que vos demane que amb l'hospitalitat que tenim, presumim d'ella, que compartim els nostres sentiments, que convidem als veïns, als visitants i als turistes a comportar-se com a autèntics fallers, perquè sols si compartim el que és nostre i la nostra festa podran enamorar-se de més d'ella. La jornada del dissabte concloïa amb el tradicional ball de la crida al Museu Fester i ahir diumenge més de 500 persones assistiren al dinar benèfic 2017 enguany a càrrec de les Falleres Majors de Gandia de 1992. Sens dubte, un cap de setmana plenament faller per a la capital de la Safor. No sé què passa, però hi ha més gent que mai. Avui en el carrer hi havia més gent que en les crides passades i per tant això significa que la gent vol arrimar-se, vol festa, vol falles, vol contribuir, vol implicar-se i les falles i la ciutat els esperen amb els braços oberts. Per tant, que vagin ja traguent de l'armari tot el que fa falta per a les falles i s'animen per a gaudir d'unes falles que segur que seran molt especials.